El Pla d'Acció Municipal, el PAM, és la principal eina que la Diputació de Tarragona posa a l'abast dels municipis per fer front a despesa corrent i inversions. El Pla 2017-2020 arribarà als 80 milions, un 60% més que l'anterior quadrienni. Segons el president de l'ENS, però, l'impacte en l'economia local serà molt superior. 80 milions injectats en un territori al sud del país durant 4 anys tenen, amb estudis econòmics, un impacte traduït a economia real d'uns 150 milions. Per tant, uns 150 milions d'euros fan i produiran molts canvis a la realitat local, sobretot de les nostres petites i mitjanes localitats, que és on realment s'ha de notar més aquest canvi important de la tendència econòmica. Durant un esmorzar mantingut amb els mitjans de comunicació, Poblet també ha anunciat les bones previsions turístiques per enguany. Després que el sector creixés l'any passat un 9% al conjunt de la demarcació, durant el 2017 s'espera consolidar aquestes xifres i fins i tot superar-les. Segons Poblet, el nou projecte de BSN World ha de jugar un paper clau. Que és que saltem de ser una destinació turística europea important i de primer ordre a ser clars aspirants o clars defensors a ser en un espai de temps que no va més enllà dels 5-6 anys, una destinació turística mundial. La Diputació acaba de rebre un nou segell pel seu sistema de gestió que la situa al capdamunt del rànquing de qualitat d'institucions públiques a Catalunya i l'Estat.